Hola, em dic Iona Costa i avui us parlaré del patinatge. Què és el patinatge? El patinatge és un esport que consisteix en desplaçar-se amb uns patins. Segons el tipus de pista pot ser patinatge sobre rodes o patinatge sobre gel. Patinatge sobre rodes. El patinatge sobre rodes es pot dividir en dos tipus. El quad, que és el de quatre rodes que patino jo, i el de línia, que les rodes estan en línia. Història. Josep Marlí va ser el primer que va crear els primers patins. No tenien bota i les rodes pesaven molt. Eren de ferro. Part d'un patí. La bota i la planxa, perquè la bota, la planxa fa que la bota s'aguanti. Les rodes i l'eix, que és que fa que les rodes es moguin. El fre. La roba. Les nenes porten o faldilla o mallot i mitges i fundes. Els nois, camiseta elàstica, pantalons i fundes. I els dos fan servir una bossa per portar els patins. Figures bàsiques. L'àngel, que és de posar els braços així, tirar el cos endavant i aixecar amb una cama. El carretó és tenir la cama ben estirada, pujar amb un peu i baixar amb un peu. I l'àliga és posar els peus com un pingüí així i anar fent voltes. Esports que es poden fer sobre patins. Hockey sobre gel, patinatge sobre gel, patinatge sobre rodes, freestyle sobre rodes, i alguns més. Espero que us hagi agradat la meva exposició. Molt bé, ja, perfecte.